tota aquesta riquea aparent, mentre que n'hi ha gent per ahir que no pot viure. Entonces, la veritat és que estic al·lucinat. És algo que m'impacta moltíssim. Jo vinc del món del camp, del món este de l'Horta de València, de poder parlar públicament, pues vaig intentar aprofitar-ho. Alguns es caurà bé i altres es caurà mal, però la realitat és això. Quan jo es comença a pensar en la quantitat d'immigrants que tenim en aquest país i en Europa, dic, i això a conseqüència de què és? Pues simplement és molt senzill, senyores i cavalleros. La colonització d'Amèrica, d'Àfrica, 72 milions de morts, un genocidi, i això que tenim ara d'aquesta immigració és el retorn. Les grans empreses invertint i treure pasta al preu que siga i com siga. No importa res, no importa la gent que muiga, no importa la gent que se quede per el camí, importa la nostra empresa, que aquesta empresa evidentment podia ser ètica, però no ho és, respectant el mig ambient i respectant les persones, i tindria un gran recorregut. Així no el té, perquè vostès, en tot el protocol que puguen tindre, se van a morir igual que jo, saben? Perquè si se lleva la corbata i si se lleva la roba, se quedem en pilotes, perquè vinguérem en pilotes i tornarem en pilotes. Jo crec que cal reflexionar una mica que la política deu de tindre ètica i deu de ser humanista per poder continuar, cosa que no fem. Servim sols els nostres interessos. La política no és pelear-se uns contra altres, és aplegar acords, és deixar viure i deixar viure. L'Horta de València ha estat maltractat per tots els polítics, o quasi tots els polítics. L'Horta de València és el baluarte i és la salut d'un poble. I aquest poble és el poble valencià. És la ciutat de València i l'àrea metropolitana. És el país valencià, que depèn de la salut de l'Horta de València, dels seus professionals i de la política que facin vostès. I que vostès sàpien fer política i que tinguin ètica en la política i que tinguin humanitat. El llaurador està maltractat. Els mercats municipals estan acabats, perquè les grans empreses com Mercadona i companyia s'encarreguen d'acabar en tot. Diguem vostès com té que funcionar l'economia en el poble. La ciutat de València no és una autovia per tots els carrers, en més de fer carrers bicicleta i anar a peu, per exemple. En quin món estem vivint? Tenim una ciutat que no n'hi ha ninguna ciutat en les condicions que tenim nosaltres en tot el món, ni en tota Europa, evidentment. I no ho sabem aprofitar. Tenim un clima i unes condicions immillorables. Tenim l'herència dels nostres germans, els àrabs, que ara, per cert, estem maltractant-los, a més d'aprofitar tota aquesta cultura que ens varen deixar. Me podria allargar moltíssim, podria dir-los moltes coses. Sé que vostès, en el fons, tenen un cor igual que jo. El que passa és que representen algo que estan totalment equivocats. Ahir fora al carrer el món viu d'una altra manera. N'hi ha unes altres circumstàncies. Vostès són igual que els altres i ens deuen de representar. En les tertúlies nosaltres també volem intervindre en companyia dels polítics i en companyia dels periodistes. No fer clans com fan. Quan sents algo en la ràdio o en la televisió sempre van els mateixos. Nosaltres, el poble, tenim el dret, si és que realment estem en una democràcia, d'intervindre i de participar, no absorbir-lo tot el sistema capitalista o el comunista, me té igual, jo no defend ni el comunisme ni el capitalisme, jo vull defendre sols el sentit comú, que és el que cal fer, i no ho fem, i ho podem fer, i tenim el deure de fer-ho per nosaltres i per les generacions que venen darrere. Cuidar la terra és cuidar la salut, tindre molt pocs hospitals perquè d'ahir naixerà la salut. Com abastem els hospitals i els xiquets que els donem a menjar? Porqueria, merda, envenenament de les grans multinacionals, perquè això és el negoci. Negocien en els nostres fills i en els nostres nets. Vostès no llitgen? Vostès no tenen capacitat de reacció i de mirar més per acabant i de no tancar-se i dins d'un despatx? N'hi ha que eixir al carrer, n'hi ha que eixir al camp. No n'hi ha que tindre els collons i els ovaris en un despatx. N'hi ha que ser valents. I n'hi ha que fer política, i si jo estic així és per la Mònica. Perquè he vist que fa política humanitària, perquè té ètica, perquè té responsabilitat, perquè isqué al Cabanyal quan li va pegar la policia, perquè estigui a la punta, i per cert la punta maltractada per el PP, per els socialistes,
Això és una realitat, jo ho he viscut. Han tirat a la gent de les seues cases. Han desfet a les famílies. Quina responsabilitat política que tenen vostès? Què feu el PP? Què feu Cotino? Això està damunt de la taula. Aquesta gent diu que té que tornar a la seva terra i les seues cases. I demostrarem que els polítics són polítics de veritat i que tenen humanitat. Ahí està la Mònica. A l'Horta. Al carrer. I la diferència que n'hi ha és que ella fa una política humanitària i la majoria de vostès no la fan. Què passa en la banca? Per què no té que ser ètica? Per què té que emplear els diners en carreteres i en armes i en mentires? Se creuen que la societat està cega o està tonta? Per què plega i no plega? Perquè té humanitat, perquè les coses les fa de cor. I és valenta. Això és el que es falta a molts de vostès. Tindre valentia i tindre argalles com deu de tindre un polític i com deu de tindre un ciutadà. I tenia moltes ganes de parlar perquè no puc parlar en cap lloc, perquè vostès això ho tenen tot vetat. Els mitjans de comunicació estan al servici del poder, d'un poder corrupte, i està més que demostrat. I cal reflexionar molt i fer una política com cal. Per això estic així, perquè per ningú polític haver vingut jo a este foro, només que per la Mònica. Moltes gràcies.